tradició, experiència, gust i creativitat. Són els ingredients que han fet del restaurant El Cortijo un far en l'horitzó de la gastronomia benicarlanda. A principi dels anys 60, El Cortijo va obrir camí al turisme gastronòmic a Benicarlo. Mira, per una casa estava amb un pare que va conèixer el senyor este que ballava, que tenia un tabal flamenco detrás de la iglesia, i bueno, i li va dir que tenia un almacén i van vindre així. Estava el doctor Gasco en Pas Descanse i algun colon també, i va vindre i mira, se va muntar El Cortijo, per això se diu El Cortijo, perquè era tablao flamenco. Va ser durant 6 mesos. Amb una aposta arriscada i difícil que va culminar amb èxit. I això gràcies a l'empenta, una fe indestructible en el projecte i una mà excepcional per a la cuina. El Cortijo ha obert solc i ho ha fet amb fidelitat a la seua terra i a la seua mar, perquè els plats del Cortijo contenen tota l'ànima gastronòmica de la Mediterrània. Sempre han tingut l'habilitat de la qualitat, perquè la qualitat ha sigut la base nostra. I treballar en gènere de quilòmetre zero, que se diu. Perquè el que hi ha detrás de mi, pues igual els vins que són de Benicarlo, que ojalà tindrien molta acceptació i molta fama i podríem gastar molt vi de Benicarlo. Nosaltres, la veritat que si, per exemple, el que he presentat així de verdura se pot comprar a Benicarlo, els llauradors de Benicarlo, se compra els llauradors de Benicarlo. Tenim una cooperativa agrícola que no la tenen tots els pobles, tampoc. La història del Cortijo és un exemple d'èxit que es recolza en el producte i la tradició. Des d'una perspectiva clàssica i elegant, El Cortijo ha sabut mantindre una línia ascendent que ha incorporat les dosis justes de novetats per a no trair les essències d'uns fogons honrats i sincers. Que gràcies a tot el món per lo que han apoyat sempre al Cortijo, i quan estava el camí de terra, que quan plovia, pues així se n'indava tot, i si han faltat en alguna persona, pues que mos perdone, perquè som humans i mos tenim que designar que mos perdonen. Les extraordinàries qualitats de la cuina del Cortijo han fet del seu nom un estendard capdavanter de la gastronomia benicarlanda i castellonenca.